preguntaba qué número hay después del 6. El 1. Raül, ara ja ets prou gran i em cas de saber certes coses. No volem parlar de la teva vida sexual. Sinó de la nostra. Què? És una comèdia, en principi, és una pel·lícula que té un cert humor i que fa riure. El que passa que aquests tres psicòpates de Manresa ho porten cap a un humor tan negre, no només negre on inclouen alguns codis del cinema de terror, o sigui, negre terror, però a més també negre social o polític, no sé com dir-ho. Totes les escenes, cada historieta parla d'alguna cosa, d'algun problema que patim els ciutadans avui en dia, l'habitatge, l'avort, en fi, la família. De fet, ells, d'alguna manera, atacaven o volen atacar els 7 pilars d'aquesta societat, diguem-ne, judeocristiana en la que vivim, no? Ya no se encuentran despachos como este, ¿verdad? ¿Qué le parece? ¿Qué me parece? ¿Tiene alguna crítica negativa? L'objectiu de la pel·lícula és fer xocar d'alguna manera la comèdia i el terror, per tal que es generi una certa distància amb l'espectador i aquesta distància sigui una distància crítica que li permeti reflexionar. Sempre hem dit que busquem precisament generar deures en l'espectador i d'alguna manera sempre preteníem aquest objectiu, no? En la divisió d'aquests diferents fragments, però sobretot perquè la gent pogués, al final de la sessió, doncs, sortir al hall del cinema i parlar amb les altres persones que tenien al costat doncs, a la sala i reflexionar una mica sobre fins a quin punt doncs, el rumb de la nostra societat va en una direcció o en una altra. El 4... ¡Avisa una ambulància! Sí. Sí, no, és que tarden massa. Sisplau, pot deixar d'insistir d'una puta vegada? Merda, tio, no volia fumar. Molt més complicat dirigir una pel·lícula amb 3 que no pas amb un sol, però en tot cas nosaltres hem fet un gran esforç a l'hora de consensar qualsevol decisió. És a dir, qualsevol cosa que passava al set ja havia estat d'alguna manera prevista i per nosaltres era molt important que el nostre conflicte personal d'alguna manera no arribés mai d'alguna manera al set de rodatge. Mai fan res de bo a la tele. El 6... Vosaltres estimar i protegir l'Èric en la salut i la malaltia fins que la mort us separi? A mi algun cop ja m'havia trobat de treballar amb 2 directors, però el 3 era la primera vegada i al principi sí que feia una mica de por, saber com aniran les discussions, amb qui ens haurem de posar d'acord, però de fet ho tenen bastant delegat, no? Estan tots 3 molt d'acord, es discuteixen a casa i arriben ja discutits. Què vol dir exactament fins que la mort us separi? Oh, ja m'ha tocat la tonta. I Los ruidos. Son imaginaciones tuyas. El cicle Gaudí per nosaltres és una enorme sort, és a dir, poder complementar una mica el temps de trajectòria a la cartellera, que de vegades és menys important del que de vegades un desitja, no? Tot i que en el nostre cas hem estat 5 setmanes i considerem que ha estat un temps suficient o fins i tot important, però m'agrada tot poder-ho complementar després amb un cicle molt ben concebut que va directament a cada sala, que busca un espectador ja d'alguna manera informat i d'alguna manera cultivat en tot aquest cinema, per nosaltres és una sort extraordinària. Realment complementar això i d'alguna manera fer d'avançala del que puguin ser més tard els Premis Gaudí és fabulós. Ya no suenan. Sí que suenan. Venga, hasta la novia, que es una guarra y una puta. Qué fuerte, ¿no?